Vam tocar per primera vegada amb en Jim Connors fa com 30 anys. I en aquells moments, fa 30 anys, teníem a l'orquestra un jove trombonista. I aquest jove trombonista, molt atemorit, s'escoltava el Jim Connors amb gran atenció. I en un moment donat, tenia 16 anys en aquell moment, Jim Connors va dir, farem el Mutindigo. Li va dir que el faria la segona part, però ja el va fer la primera part. Ja no li va donar temps ni a assajar-lo en el mitja part. I en el moment que havien ja posat la melodia, exposat la melodia, li va dir, apa tu, fes el solo. I aquest nano de 16 anys es va haver d'espavilar i va sortir-se'n com va poder, i molt bé. I aquí el tenim, aquell nano de 16 anys de fa 30 anys. És en Marc Trepat. Hey! Ell sempre ha dit que la seva referència musical com a trombonista és el Jim Connors. Ara ho podrem comprovar perquè faran un duet en el tema aquest que us explicava ara, Mood Indigo. Thank you.
Trabar, Trabar. Lluís Trabar, clarinet. Marc Trabar, Jim Connors. Jim Connors, Mark Trabar.